Molt bon dia, amics i amigues de Ràdio Sant Hilari, del Facebook, de del YouTube i des d'allà on em seguiu. Som això, a Ràdio Sant Hilari. Avui fa bon temps, continuem amb les metàfores que serveixen per a entendre les... Bueno, per entendre coses, per a tenir insights d'una manera més ràpida. Avui us vull explicar una metàfora més, val? Aquesta metàfora es diu el billete arrugado. Com sempre sabeu, jo poso el text en castellà per a aquelles persones que no enteneu prou bé el català. Doncs aquesta metàfora ens diu que en una classe, una mestra, venia observant que els seus alumnes no tenien la motivació suficient. Estava detectant que l'autoestima dels alumnes estava cada vegada més baixa. Així és que un dia va començar aixecant la mà, i a la mà sostenia un bitllet de 500 euros. Ensenyava un bitllet de 500 euros. Bé, tot això, jo sóc la Neus Montfort Antolín, sóc sociòloga i coach, i us estic transmetent totes aquelles coses que a mi m'han anat bé i que també han anat bé a totes aquelles persones amb les quals he treballat, a diferents institucions, a diferents organitzacions, i per això les comparteixo aquí amb vosaltres. Doncs bé, com us estava dient, la mestra, que havia detectat una desmotivació important entre els seus alumnes, el que va fer va ser ensenyar-los un bitllet de 500 euros. I els va dir: a qui li agradaria tenir aquest bitllet de 500 euros? I evidentment els alumnes van aixecar la mà perquè a tots els interessava. La professora llavors va agafar el bitllet, el va arrugar, va fer una bola entre les seves mans i els hi va dir: ara continueu volent aquest bitllet? I evidentment els alumnes una altra vegada van aixecar la mà i van dir que sí que volien aquell bitllet. Llavors la mestra encara va arrugar més el bitllet, el va tirar a terra, el va aplastar, el va trepitjar amb les seves sabates i els va preguntar: encara voleu aquest bitllet de 500 euros? Evidentment, els alumnes van dir que sí. Llavors, la professora els va dir: espero que avui aprengueu la lliçó més important de tot aquest curs. No importa el que jo li he fet al bitllet, no importa el que li ha passat. Encara que l'he arrugat, l'he maltractat, l'he tirat a terra, l'he trepitjat. Malgrat tot això que jo he fet amb el bitllet, tots vosaltres encara desitgeu tenir el bitllet. Per què desitgeu tenir el bitllet? Perquè aquest bitllet, perdó, encara continua tenint tot el seu valor, continua valent els 500 euros del principi. Llavors, això passa també moltes vegades en la nostra vida, els hi va explicar als professors. Nosaltres, com a persones, moltes vegades som trepitjats, som escanyats, som llançats a la brutícia, llançats a terra, perquè això és la vida i les circumstàncies, i de vegades aquestes circumstàncies de la vida ens fan passar per moments durs i ens sentim que no servim per a res. Malgrat tot això, malgrat tot el que ens hagi pogut ocórrer a la vida, mai perdrem el valor. El nostre valor és intrínsec. Tenim valor no pel que passa al nostre voltant, no pel que tenim fora, sinó que tenim un valor perquè el valor resideix
en el nostre interior per fer el sol fet de ser persones, si traiem la nostra essència, si ens despullem de totes les capes i més capes que ens hem anat posant a sobre, en el nostre interior, a la nostra essència, és on tenim aquest valor intacte. I per coses molt dures, per coses dolentes que ens passin, mai es pot modificar aquest valor que tenim interiorment, en la nostra essència. Tots seguien volent el bitllet perquè el valor continuava tenint el mateix valor. I amb això tots hi estarem d'acord, tots els que m'esteu escoltant estareu d'acord, igual que els alumnes hi van estar, en què el bitllet continuava mantenint tot el seu valor. Què passa amb les persones? Per què les persones, quan ens trepitgen, quan ens desprecien, llavors nosaltres pensem que ja hem perdut tot el valor, en lloc de creure en la nostra essència, en lloc de creure en nosaltres mateixos, creiem el que els altres ens volen fer creure. Moltes vegades passarem doncs per situacions difícils, però hem de saber que malgrat tot no perdem el valor. Si tu estàs passant per una mala ratxa, si et sents buit, si et sents sol, si sents que ningú t'entén, confia en tu, ves al teu interior, perquè allà dintre tens totes les teves qualitats i tu ets mereixedor de la felicitat. El teu valor està intacte. No et creguis el que l'altre et vol fer creure. L'altre, amb la seva actitud de despreci cap a tu, el que en realitat està mostrant és el que ell té. El que a ell li està rondant ara pel cap, el malestar que ell ara mateix està sentint. Està expressant com ell se sent ara, no pas s'està referint a tu. Per més que ho vulgui, que vulgui tirar coses cap enfora. Jo t'invito a repassar la teva vida, a notar si en cada situació que t'ha colpejat, en cada situació difícil, tu has agafat una actitud de fer-te més fort. Evidentment, som persones i potser ens arruguem en un moment, no? Potser ens sentim malament un moment, però ràpidament remuntem i reconeixem el nostre valor, trobem coses que podem fer per a millorar i no ens sentim víctimes. I això és el que els passa a les persones que van reeixint de tots els ensurts, que no se senten víctimes definitivament. Són persones que recobren el seu valor ràpidament i produeixen els canvis que han de produir a la seva vida i es recuperen. I el que fan és, després d'aquest revés, sortir més fort, perquè han sortit amb uns aprenentatges, han entès el missatge d'aquell cop i s'han fet més savis i més forts. Perquè les persones mai perdem el valor. Potser ara estàs en una situació difícil i et costa entendre-ho, però sol et demano que comprovis, que practiquis alguns dies això que jo t'estic dient, algunes setmanes, i que ho facis com si t'ho creguessis. Vale, jo ara mateix dubto que tot això sigui veritat, però ho vaig a provar, això que m'està dient la Neus, i veuràs tu com al cap de pocs dies hauràs comprovat que això que et dic és veritat. Et fa més fort, et fa més savi i podràs viure amb més benestar la vida. Recuperar la teva autoestima. I si ho proves de fer, la veritat és que no tens res a perdre i sí que tens molt a guanyar. Perquè, com us dic, les persones mai perdem el valor.
I m'agradaria saber la teva opinió. Com ho veus? Jo sé que les persones, quan estem passant per una situació difícil, si hi ha algú t'explica això, doncs dius, no m'ho crec, i una mea... Per què? Perquè estem passant, si estem passant per situacions difícils, doncs el primer xoc que et fa al sentir aquestes coses és de rebuig i de ràbia, i el que passa és que tu no has passat pel que jo estic passant. Bueno, tots passem per ensurts, tots passem per situacions difícils a la vida, i la veritat és que quan te refredis una mica d'aquest cop, quan tu t'adonis de debilitat el que ha passat i puguis recapacitar i no estiguis amb aquell impuls primer que passa al sentir això de ràbia i d'explosió, quan deixis reflexionar una mica, de veritat veuràs que és el més útil per a tu. Seguir enrabiat, seguir enfadat no és gens útil. Seguir en el paper de la víctima tampoc és gens útil. El que ens és útil és començar a trobar, doncs, sortides i coses que puguem canviar i coses que puguem anar millorant. Estic buscant ara la cançó que posaré a la ràdio, perquè per això estic aquí en aquesta posició. Estic mirant l'ordinador que tinc a la meva esquerra, val? I és per això que estic en aquesta postura. La cançó que us poso molt sovint, els de la ràdio, en acabar aquestes metàfores i els programes que he fet anteriorment que no tractaven de metàfores, és la cançó de l'Arrepentido. Al Facebook i al YouTube no la puc posar perquè requereix de dret d'autor. Si YouTube o Facebook detecten que hi ha una cançó amb drets d'autor, aquest vídeo no te'l deixen pujar. Però la ràdio, com que sí que està pagant drets d'autor, doncs els de la ràdio els imposo moltes vegades aquesta cançó que es diu L'Arrepentido, que és de Melendi i Carlos Vives, i que els que m'esteu veient ara pel Facebook, doncs si, quan tingueu temps, quan us vagui una mica, si voleu la podeu posar, perquè bueno, és una cançó que el que ens ve a dir és que el millor moment per fer les coses és ara i aquí. Potser si ho haguessis fet abans hauria anat millor, però com que aquell temps ja ha passat, el millor temps que et queda és ara, el millor moment per fer-ho és ara. De fet, aquest programa de la ràdio es diu És el teu moment, i vaig començar amb un programa de la ràdio, És el teu moment. A la ràdio vam fer que van ser 70 àudios, programes, i ara ja estem al 79, aquest em sembla que és el 79 de la ràdio, i al Facebook i al YouTube no en trobareu tants. Però bueno, aquesta cançó de l'Arrepentido que ara posaré per la ràdio és fantàstica per dir-nos, sisplau, fes les coses que et ressonin, que sentis que a tu t'ajudaran, fes-les ara, decideix quins passos faràs a partir d'ara, perquè d'aquí un mes, d'aquí una setmana, d'aquí un any, te'n penediràs de no haver-ho fet.